Doncs el meu negoci el vaig començar fa 15 anys. Treballava de formadora de cosmètica en un laboratori i vaig veure que no podia evolucionar més. Tenia necessitat de fer alguna cosa per mi mateixa i llavors vaig emprendre amb 35 anys. Ara ja fa 3 anys d'això. Doncs per el fet de ser dona no he tingut cap tipus de tracte diferencial perquè el meu negoci ha estat enfocat sobretot per dones. No m'he trobat cap tipus de discriminació. L'únic potser que sí que em trobava, quan era més jove i començava a treballar en el món de la cosmètica, el tema de falta de credibilitat, perquè clar, quan era jove i volia vendre una crema antiedat, doncs a vegades les dones no m'acabaven de creure i aquí doncs tenia que fer una miqueta la trampa i ficar més anys dels que tenia. Ara ja no em passa això. Doncs dificultats, l'única que m'ho podria trobar sobretot a l'hora d'emprendre ha sigut el tema del papeler. Tinc el barret de la gestoria, el barret de Margot, que és una de les activitats que tinc, i el barret de Bonita. Doncs la conciliació laboral i familiar, la veritat que ho porto molt bé. I el dia de demà, quan vulgui ser mare, doncs bueno, no tenim por, ja ens organitzarem quan ens tinguem que organitzar i ja està. Mira, el fet de ser el teu propi jefe és brutal, perquè tens que prendre moltes decisions, és difícil, és dur, sí que és veritat. A mesura que el teu projecte està creixent, tu també estàs creixent amb ell, és com tenir un fill. Sempre que tinguis coneixement i tens actitud, no dubtar i rodejar-se de gent. Sempre hi haurà algú que et pot ajudar a prendre una mà, donar una idea o donar un suport o el que sigui. Les adversitats, vinc del món que vinc, el conec perfectament. He vist que hi ha unes carències que jo justament doncs, vull donar al món aquest coneixement, no? De com cuidar-se la pell, de donar solucions a nivell estètica. I no dubto perquè és que sé que em funciona i l'únic doncs, que la gent que està fora que conegui el meu projecte i ja està. L'únic potser, la part de Margot, seria la meva part més creativa, no? I aquí sí que és veritat que és un món per mi més nou, però aquí estic aprenent amb ell, poquet a poquet, no? A tractar, en aquest cas, doncs, el servei més de núvies o un servei de gent que vol portar complements o regalar flors, o... és una part més creativa.